Quina és la millor manera de viure? Què he de fer per a controlar les emocions que em perjudiquen? Quines són les meves obligacions respecte dels altres éssers vius? Com puc enfrontar-me amb les situacions més difícils? Com més dic no a les coses que no importen, més podré dir sí a les que sí que importen. La claredat la trobem en la simplicitat. Fes de tant en tant inventari de les teves obligacions. Quantes d'aquestes són imposades? Quantes d'elles realment necessàries? La base de tot coneixement és el dubte, el no saber, la mateixa pèrdua, les preguntes, no les respostes. No continues disputant al voltant de què classe de qualitats ha de reunir la bona persona. Tracta de ser-ho. La millor manera d'ajudar als altres és sent tu mateix. Que foix som. Per tant, quan permetem que la nostra tranquil·litat siga trencada per coses sense importància. En el Zen, com en el taoisme, hi ha una singular preferència pel no fer, convençuts que sense la intervenció humana moltes coses funcionarien millor, sense violentar el ritme natural del món.